Lewandowski la posa perfecta després de girar-se per Gundogan. Continua Gundogan. Gundogan amb Lamine. Gol! Gol! Gol de Lamine Yamal. Gol de Lamine Yamal. Gol del nano descomunal, fenomenal, sideral. El primer moviment, el que ho explica tot, és d'un veterà de la fera polonesa de Robert Lewandowski, que rep encastat al mig del camp d'esquena a la porteria contrària. Es gira i a la mitja volta fa una passada en profunditat que genera la superioritat per Gundogan. La conducció d'un altre veterà, Gundogan, filtra la pilota per Lamine Yamal i el nano fenomenal, descomunal, sideral, fa el gol que de moment dona 3 punts d'or al Barça. Gol del Barça, gol de Lamine Yamal, Barça 1, Reial Societat 0. 2 minuts i sabrem quan s'afegeix 1-0. La falta al vell mig de la zona 3/4 de l'atac del Barça. Rafinha amb confiança. El xut de Rafinha ha tocat en Odriozola a l'interior de l'àrea, la rematada Fermín. Demanen penal d'Odriozola per mans. Demanen penal d'Odriozola per mans. I l'àrbitre diu que no, que estan enganxades al cos. Ara, tot i que jugui la Real Societat, ho estan revisant, no? O no? Sí. La recupera ràpidament el Barça. Té la pilota Cancelo. És que no sé si les segones... Clar, és que les segones venen d'un rebot, no? Però... venen d'un rebot, les segones. Clar, li toca el... Sí, són les segones, les que estan revisant, però li rebota ell primer. Li toca la cama. VAR. S'apareixen 4 minuts. VAR pel penal. Però si ja s'ha aturat el joc i ha tornat a començar. Estic flipant. No? Sí, però és VAR, és VAR. Jaume, què està passant? La jugada és per la estava però continuada. no hi pot haver cap altra jugada, no? És la de les mans d'Odriozola, no? Sí. Ah, però està Perquè és veritat que la pilota rebota primer en el peu del jugador de la Real Societat, però és veritat que les mans les té molt obertes. Sí, Jaume. és que Quadra Fernández diu que estan en una posició natural i a mi em sembla que no són posició natural, i recordo que el fet de venir d'un rebot no l'eximeix, Penal favorable al Barça, però quanta estona ha passat? 2 minuts. I a més s'ha aturat el joc pel camí, no? Sí, i s'ha reprès. Això no no ho ho he entès. recordo jo. És al·lucinant. Rafinha farà gol, Rafinha farà té la pilota ja agafada. Ara sí, Ara sí, ara sí, aquesta és la meva. Rafinha farà gol, És... Les primeres, no? Sí. Sí, les primeres aquí, Odriozola. Sí. Quan es sí. Però no sé per què triguen tant. Però sí, són molt clares, Sí, tapen el xut cap a Aquestes porteria. no les havia vist molt clares les segones, però les primeres són claríssimes. El que no entenc és per què ha trigat tant l'àrbitre Melero López a avisar el Quadra Fernández. A veure, penal favorable al Barça, 48 de la segona, 1-0 guanya el Barça. Rafinha amb l'esquerra, Rafinha, gol! Gol de Rafinha, 2-0 per assegurar els 3 punts i permetre al Barça de manera pràcticament definitiva recuperar la segona posició. La Real Societat, que no tindrà marge per remuntar. Rafinha, que hi ha anat durant tot el partit, ha treballat moltíssim i a més ha xutat des de fora l'àrea, des de lluny, des de prop, un xut al pal, ha buscat el gol de manera sistemàtica, finalment l'ha aconseguit gràcies a un xut de penal que dona tranquil·litat al Barça. Barça 2, Reial Societat 0.